sempre em digueres. La persona, la paraula i els fets estan units, són el mateix. T'escoltava, però no et sentia. Em parlaves i em feia el sord. Artesà de mans grans i dits grossos, mestre honest i responsable, professor humil, sense titulació. Encara avui torne cap a casa pensant que en obrir la porta et trobaré. Encara avui em pareix veure't a cada cantó, a cada carrer, i els creue amb desgana, conscient que no és real el que veig. Encara avui. Pare. Vius en mi, dins d'aquell rebel, en l'interior d'aquell xiquet, a cada cop de veu, en cada gest. Sempre seràs part del meu aliment. De tu tinc el respecte a la vida, la confiança amb els vells, la fixació per la justícia i la fermesa dels meus orígens. Alce la copa, plena de bon vi de la terra, com a tu t'agradava. Amb elegància faig un brindis per tu, en silenci, com tu feies les coses, sense soroll, com només tu ho sabies fer. On descansen les teues restes, no em canse de llegir l'epitafi que et vaig escriure. Així descansa el meu cos, la meua ànima en els vostres cors. I amb el teu record, el meu deute es convertís en persona, en paraula i en fets.